Què tal, com esteu? Hola, nens i nenes, hola, famílies. Mireu, avui us porto algú molt especial. Aquí teniu en Biel, saluda Biel, aquí en Biel, i a la Mar. Hola, Mar, saluda. En Biel i la Mar fa temps que viatgen amb mi per les escoles. I avui els he demanat una mica de consell. Els he explicat que tenia ganes d'explicar un conte que fos molt especial. I m'han omplert la maleta de coses molt dolces. Sí, sabeu què vol dir? Doncs que està plena d'uns contes molt especials. Ara entendreu per què. Us deixo aquí, Són uns contes de l'editorial Jaguar. Mireu, ara entendreu per què dic que són molt dolces aquestes coses. Aquestes coses són llibres, contes. Mireu, petons, petons. Mama meravella. Les mames són una meravella o no? I tant que sí. El meu papa és el millor. Aquest m'encanta. Tu i jo. És molt especial aquest també. I també de l'editorial Jaguar, avui, gràcies a aquest parell que me l'han portat, us vull regalar aquest darrer que tinc aquí guardat. Abraçades. Que és una cosa que va molt buscada i que tots tenim ganes de rebre, oi? Doncs, Biel, Marc, moltíssimes gràcies per aquests contes tan preciosos. Us deixo aquí i som-hi! Abraçades. Aquí el teniu. Aquí hi ha un escrit que han fet els autors, il·lustradors, de fet també, Beatriz Pena i Àlex Meléndez. Tenen uns dibuixos preciosos, els seus contes, us els recomano molt. Diuen, per totes les abraçades que et vaig fer i per les que encara falten. Que bonic, oi? Aquí tenim a dos personatges, veieu? I un li diu a l'altre: per què no t'agraden les abraçades? Clar, una abraçada és una cosa molt especial, que a tots ens agrada molt, oi? Però a ell no li agraden les abraçades. I ell l'està intentant convèncer. O, si més no, està intentant entendre per què no li agraden les abraçades. Li contesta: perquè les abraçades ofeguen. Perquè amb una abraçada t'envolten els braços i et rodegen d'amor pur. Ai, com pot ofegar-te una abraçada si és tot l'altre? Una abraçada t'estreny i no et deixa respirar. Perquè quan és de debò et prem el cor d'alegria, que no ho veus? És per això. Si és molt bonic que t'abracin. Ai, quines coses. No et deixa respirar, diu. De vegades són eternes. És clar, perquè una abraçada de debò pot aturar el temps. Se li s'ha quedat pensant una mica, jo crec. Sí. No t'agrada quan corro cap a tu i ens abracem? Si fa estona que no ens veiem? Oi? Una abraçada et pot enlairar i et fa flotar entre núvols de cotó. Quan et sents sol, una abraçada a dos et reconforta. També la de tots els amics en celebrar la nostra amistat. No es pot comparar amb res. És molt important tenir cura dels amics, estar amb ells, compartir estones, i les abraçades dels amics són d'aquelles que no tenen preu. Per això és molt important tenir cura de les nostres amistats. Ai, i la de comiat, quan se'n va lluny algú que estimem. És d'aquelles que ens consola i ens anima. No us ha passat alguna vegada que algú que estimem se'n va molt lluny i sabem que tardarem temps a tornar-lo a veure? Aquella abraçada és el record que ens quedarà durant un temps i per això és important fer-la com Déu mana. Així.
De vegades ens barallem i ens quedem tristos. Però una bona abraçada ens reconcilia. Sí, és normal que les persones a vegades ens enfadem, perquè a vegades tenim opinions diferents. Però hem de saber arribar a un punt en comú. Hem de saber arribar a un acord. Fer les paus. I l'abraçada és la millor solució. I diu el nen: si ho penso bé, potser tens raó. Ups, sembla que l'ha convençut. Quan ens fem una abraçada, sento que no ens pot separar res. És la millor sensació. I conte contat, aquest conte d'abraçades ja s'ha acabat. És un tresor o no? Oi? Les abraçades. Perquè, com diu aquí darrere, una abraçada pot aturar el temps. Us recomano de debò molt aquests contes de l'editorial Jaguar, i aquests dibuixos de Beatriz de Pena i Àlex Meléndez són un tresor, de veritat. El conte en si és poesia. Algun dia potser us n'explicaré algun altre. En fi, ha estat un plaer, com sempre, explicar-vos una història. En aquest cas, la meva intenció era poder-vos fer aquesta abraçada virtual, i espero que en feu moltes a casa també, perquè són molt i molt reconfortants. Biel, Mar, moltes gràcies per les vostres històries, i res, fins a la propera. Us envio molts petons voladors i moltes abraçades. Adéu a tothom!